Quan parlem de la Catalunya del segle XXI, de la Catalunya del futur, possiblement el repte més important que tenim és el d'aconseguir un sistema econòmic realment eficient, just i transparent. Una dècada de depressió econòmica ha deixat una gran quantitat d'aturats de llarga duració i un percentatge elevadíssim d'atur juvenil, que fan tema una situació permanent de taxes elevades d'atur. En els darrers anys està cobrant força l'opció d'establir un nou contracte social en forma de renda garantida de ciutadania o de renda bàsica universal. En principi, el principi d'aquest nou contracte social és que els ciutadans tenen el dret de rebre de la societat els mitjans per finançar una vida digna. Cal debatre en profunditat la conveniència o no d'implantar la renda bàsica, ja sigui garantida, universal o condicionada a Catalunya. Una renda que hauria de ser fixada en funció de diversos paràmetres: edat, salut, disponibilitat laboral i de les pròpies possibilitats de l'Estat. En qualsevol cas, hauria de ser una renda que permetés viure amb dignitat a les persones que la rebessin. Avui en parlem a Catalunya segle XXI. Comencem. Benvinguts i benvingudes a Catalunya segle XXI. Avui un nou programa en què parlem, ja ho heu vist en la introducció, que parlem de renda bàsica garantida, renda bàsica universal, que intentarem aclarir abans de res tots aquests conceptes. En tot cas, la Maria ens presenta els nostres convidats d'avui. Sí, avui en parlem amb Lluís Torrents i Mèlich, que és llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, té un màster en Anàlisi Econòmica del Departament d'Economia de la UAB i d'Institut d'Anàlisi Econòmica. És director de Planificació i Innovació de l'àrea de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona. També ha estat professor a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma i a la Universitat de Vic. Actualment és professor associat d'Economia a l'Escola Superior de Comerç Internacional de Barcelona, de la Pompeu Fabra, i porta molts anys treballant sobre temes de finançament de la renda bàsica i de com fer compatibles models de finançament d'aquesta renda bàsica amb la reducció de la jornada i el repartiment de llocs de treball. També tenim de convidats el Gonzalo Fernández, que és doctorant en Filosofia, i el Marc Collado, que és graduat en Sociologia i és consultor de sector públic. Així doncs, per començar a centrar el debat, podríem fer una definició de què significa renda bàsica, quines diferències hi hauria amb renda garantida, renda universal. Què és la renda bàsica? Bé, bona tarda. Bàsicament, una renda garantida, per començar per les que es coneixen més i és la que en aquests moments existeix a Catalunya, és una renda que el podríem dir és per pobres. És per gent que el seu nivell d'ingressos està per sota d'un llindar, que fixa, en aquest cas, la Generalitat, i el que fa la Generalitat és comprometre's a cobrir els ingressos que té aquesta persona o la família fins a arribar a aquest llindar, però sense passar-se més. En canvi, una renda bàsica universal, que és com s'entén, és una renda bàsica que arriba a tothom, amb la mateixa quantitat. Potser pot haver-hi una diferència per edat, per exemple, els menors la poden rebre més baixes, però és absolutament incondicional i és universal, en el sentit aquest que arriba a tothom. Aquestes són les dues principals diferències entre una renda garantida i una renda universal. També és veritat que la renda garantida, en el cas de Catalunya, té dos trams. Té un tram que és incondicional en el sentit que no depèn que hagis de fer res més que tenir un nivell d'ingressos per sota del llindar. Després té un tram que se'n diu d'activació, on se t'obliga a acceptar un pla de treball, a fer una sèrie d'esforços per trobar feina. Llavors, diguéssim, combina una condicionalitat tant de rendes com també de feines. La renda bàsica universal és per tothom i incondicional en aquest sentit. Tu creus que una renda bàsica universal seria convenient, diguem-ne? Estem parlant d'una Catalunya del segle XXI, per tant, d'una Catalunya del futur, doncs l'objectiu podria ser una renda bàsica universal? Sí, bastant clarament, perquè amb la introducció del programa parlàveu de la crisi, però és que a la crisi aquesta que ja dura 10 anys ja estem afegint uns canvis estructurals molt potents a l'economia, no només a l'economia catalana, sinó a l'economia mundial. Estem davant una revolució imparable, que és la revolució de l'automatització, la revolució de la intel·ligència artificial, que farà que desapareguin milions de llocs de treball i que sigui difícil substituir-los. Bàsicament perquè
els nous treballs que es generen són o bé treballs molt especialitzats ja d'alt nivell, o bé treballs de molt baixa, però que no substitueixen tots els treballs que es destrueixen. Això és una tendència que ja porta uns quants anys existents. Per tant, s'haurà de garantir uns mínims nivells de subsistència de la població, i el que està vist fins ara és que les rendes garantides no són capaces d'arribar a tota la gent. Fins i tot les millors rendes garantides, com pot ser la renda garantida d'ingressos del País Basc, deixa encara un 5% de la població amb una pobresa extrema, el que se'n diu estadísticament pobresa severa, perquè no hi arriba. O sigui, hi ha un problema de no accés a les rendes. És el mateix problema que tindríem amb una sanitat que no fos universal. Segurament hi hauria gent que es moriria perquè no sabria accedir al sistema públic. En canvi, el sistema públic de sanitat sí que garanteix que tothom pot arribar a un hospital o a un ambulatori a ser atès. Una mica aquesta seria la comparació, no? Sí. Una mica la comparació, diguem-ne, perquè la gent ho entengui, la diferència, diguem-ne, entre... Sí, jo la comparativa la faríem quan l'Ernest Lluch, el malaurat Ernest Lluch, va aprovar la universalització de la seguretat social a Espanya. Ell va dir, mira, aquesta nit dormiré molt tranquil perquè he aconseguit que tots els espanyols entrin a la seguretat social. En aquell moment es va plantejar des de l'Estat si seria convenient que només arribés a la gent pobra, com als Estats Units s'ha fet amb el Medicare. Però el cost burocràtic, el risc de que tothom no hi accedís al final perquè no tothom té les capacitats d'entendre com funciona un model on has de declarar-te pobre o has de declarar-te malalt, doncs faria que sortia molt més eficient donar-la per tothom, més enllà que després hi hagi gent que tingui la seva pròpia mútua, etc. Doncs aquest seria una mica l'analogia que existeix amb aquest. De vegades aquesta analogia que fem és, segurament molta gent ara no entendria que la seguretat no fos universal, la seguretat social no fos universal. Molta gent ara no ho entendria i en canvi hi trobem molts problemes amb el tema de la renda, no? Sí, això és una constant des del segle XIX, des que es van crear les primeres pensions, ja es deia que llavors la gent no treballaria, després es va prohibir el treball infantil, es va dir que això enfonsaria les fàbriques, després es va implantar la jornada de 8 hores, es va dir que això també destruiria la competitivitat de les empreses, després es va deixar de votar les dones, o sigui, hi ha tot un munt de progressos socials, es va crear la seguretat social, la sanitat pública, que sempre hi ha hagut resistències, perquè, clar, això implicava un cost addicional on una part de la riquesa que generava el sector privat tenia que ser transferida per la via dels recursos públics, que és el que organitzava tots aquests, el que ara en diem pilars de l'estat del benestar. El que sembla bastant evident és que hi haurà un nou pilar del benestar que serà una garantia de rendes i que la manera que sembla més eficient de fer-ho és a través d'una renda bàsica, no a través d'un sistema de rendes garantides. Bé, ara que hem situat el debat, no sé si considereu que té algun inconvenient, perquè s'ha parlat molt dels avantatges de la renda bàsica. No sé si primer si voleu comentar alguna cosa del que ha dit i si considereu que hi ha algun inconvenient. Sí, de fet, una de les coses que es diu és que també, quan parlem de renda bàsica, també cal tenir en compte en quin marc s'emmarca, no? Catalunya i Espanya és un país on tenim una alta intensitat en mà d'obra, i ara mateix veiem que els tipus de treballs que es destrueixen moltes vegades són els segments mitjos. Ara mateix potser l'automatització no està arribant a destruir tots els llocs de treball perquè justament com que tenim molta mà d'obra que cobra molt poc, per la qual es contracta molta gent que cobra molt poc, si parlem de renda bàsica també hem de parlar de com transformem el model de treball i fem que sigui més accessible per generar llocs de treball que siguin en primer lloc dignes. També cal tenir en compte les veus que des del feminisme aposten per replantejar aquesta renda bàsica, ja que ara mateix també vivim en un sistema patriarcal en el qual moltes dones decideixen ser mestresses de casa, i fins a quin punt tenir una renda garantida, una renda bàsica en un context patriarcal pot fer que moltes dones decideixin, no per voluntat seva, sinó perquè nosaltres podem tenir com a proposants de política pública molta voluntat, però que moltes dones decideixen traspassar-ho al marit i que això d'alguna forma eternitzi aquest recluïment de les dones cap a l'àmbit privat. I en aquesta sala també tenim una mostra d'això, de 4 homes i una dona, això pot fer que es reprodueixi aquesta dinàmica.
Que consti que això no és habitual en aquest programa, o sigui, avui és el primer programa en el qual no tenim cap dona o cap noia convidada. Per tant, això que quedi clar. Digues. Sí, jo voldria dir que és evident que la renta bàsica té molts avantatges. Seria el primer cop a la història que una societat garanteix l'existència material a tots els seus ciutadans. Però no sé jo si és la forma més legítima, més justa d'aconseguir aquesta finalitat, òbviament desitjable. És cert que els subsidis condicionats tenen molts problemes, has destacat les dificultats per arribar a tothom, els costos administratius, has insinuat la qüestió de l'estigmatització dels pobres, i segur que sortirà la qüestió de la trampa de la pobresa. Però jo voldria saber si aquests problemes habituals dels subsidis condicionats són de veritatment intrínsecs, si no es podria plantejar un sistema de subsidis condicionats que funcionés millor, i si, més enllà d'això, si els subsidis condicionats a buscar feina, a intentar valer-se per un mateix, no funcionessin, per què no els diners que es destinarien a renta bàsica no podrien anar a intentar aconseguir la plena ocupació, en el sentit de per què no destinar tots aquests diners als serveis públics? Si volem aprofundir en l'estat del benestar, per què no fem que la gent que no troba una feina en el mercat privat treballi en el sector públic? Mai falta gent al sector públic, a l'àmbit de la dependència, a l'àmbit de la medicina, a l'àmbit de l'educació. Per què, en comptes d'una renta a canvi de res, que sigui una renta a canvi de col·laborar amb la societat? I apunto una cosa, perquè la renta bàsica, el problema moral de fons de la renta bàsica és que la rebrien tots els que la necessiten, els que per molt que ho intentin no tenen mitjans per subsistir, i els que, si volguessin, podrien valer-se per si mateix, però acaben vivint del treball aliè. Aquí hi ha un problema que potser podria solventar-se si aquests diners de renta bàsica sí que es donessin de forma condicionada, i per tant no seria renta bàsica, a treballar en el sector públic on fes falta. Crec que aquest tipus de preguntes et deus trobar més d'una vegada, no? Sí, és un debat bastant recurrent, no? Sobretot quan fa uns anys Podemos va introduir el concepte de renda bàsica a les eleccions europees, que és quan Podemos va treure la seva primera representació parlamentària. Ells portaven al programa una renda bàsica universal. De seguida, aleshores, va sorgir des d'un altre partit d'esquerres, en aquest cas des de l'àmbit d'Izquierda Unida, va sortir la proposta del treball garantit, seguint algunes teories que existien tant als Estats Units com a Austràlia, sobretot. El problema del treball garantit és que si la renda bàsica és costosa, perquè és costosa, necessita al final una transferència de recursos que podríem estar parlant entre el 3 i el 4% del PIB, res que no es pugui pagar, perquè la diferència només amb impostos que paguem a Europa és de 7 o 8 punts, vull dir que no estem parlant de cap cosa exagerada. El problema és que s'havia de fixar, si tu vols garantir que tothom treballi, que tothom que desitgi treballar, treballi, perquè a sobre li dius que és l'única manera de tenir garantit un ingrés, a no ser que estiguis amb un problema de malaltia o de discapacitat, etc., el cost era com 6 vegades el que podia costar una renda bàsica. Estàvem parlant de 200.000 milions d'euros, en el cas d'Espanya. Per què? Perquè al final el que et deia és nosaltres garantim que qualsevol persona pugui cobrar a una mitjana de, em sembla que eren 10 euros l'hora. És que el problema és que a Espanya el 30% dels treballadors ja cobren menys de 10 euros l'hora. Sí, però jo no estic proposant el treball garantit amb la forma en què ho feia, per exemple, Izquierda Unida, 10 euros l'hora. No, treball garantit, o tot el que es pugui, i el que no, doncs sí que ho podríem cobrir amb renta incondicional, al mateix preu de renta bàsica. És que si anem a donar 600, 700, 800 euros en forma de renta bàsica, dir sí, te'ls donem, però col·labora amb, no sé, jo per exemple he estudiat dret, doncs col·labora a l'administració de justícia. Algú que ha estudiat medicina, doncs col·labora en el teu CAP. És a dir, els mateixos 600 euros a canvi d'unes quantes hores. Tu el que m'estàs parlant és del... Hi ha un autor, un defensor de la renda bàsica, que és Atkinson, que es va morir l'any passat, que defensava el que se'n diu una renda bàsica de participació. Que és dir, escolta, a canvi
de que hi hagi una renda bàsica, tu has de destinar, o bé si treballes doncs ja amb els teus impostos ja pagues, i si no treballes doncs el que has de fer doncs, és participar unes hores amb la comunitat. Bueno, diríem que podríem estar d'acord, o sigui, senzillament és un tema de que... No, però això deixa de ser renta bàsica caracteritzada. Incondicional, és obvi, però al final és un tema de si la gent es pensa que la gent el que no vol és treballar. No, jo per aquí no m'hi fico. Vull dir, però el debat implícit que hi ha darrere jo no dic que sigui la teva, no? Però de moltes postures d'aquesta és que la gent, en el fons, el que no vol és treballar. I clar, el que ens hem trobat amb tots els experiments, ja siguin experiments naturals, de gent que, per exemple, li toca un premi d'aquests d'un sou per tota la vida, ara no diré marques, però que ha passat, però per exemple a Bèlgica hi ha una loteria nacional que et donen un sou per tota la vida. O experiments més intentant replicar una renda bàsica com per exemple a Alaska, que perceben les famílies uns ingressos, un dividend que ve de l'explotació de les explotacions petroleres d'Alaska, o els indis d'algunes tribus dels Estats Units que els han donat la concessió dels casins i llavors han decidit que els guanys es repartien en forma de renda bàsica. O després hi ha altres pilots que s'estan fent en altres llocs, des de països del tercer món, com Kènia, com Namíbia, etc. El que ens estan dient és que això no passa, que passa al contrari, no? Que el que fa és empoderar la gent i gent que estava molt depenent del dia a dia, de veure com podien accedir a una ajuda, no? Perquè el que fa la situació d'escassetat és reduir-te el teu marge d'acció, no? Això està estudiat molt per la psicologia econòmica. En canvi, la renda bàsica el que et fa és donar-te una tranquil·litat i el que fa la gent és activar-se. I, per exemple, abans parlàvem del tema de les dones, doncs segurament és veritat que és un debat important el tema del feminisme, amb el tema de si això ajudaria que les dones es quedessin a casa, però la renda garantida també ho farà. Vull dir, una renda garantida perfecta, que arribi a tothom. És possible que amb els nous desenvolupaments tècnics tu aconsegueixis que tothom tingui la necessitat, siguis proactiu i arribar, però això no t'evitarà les trampes de la pobresa i després no t'evitarà el problema per exemple, de les dones que vulguin marxar de casa. Potser el problema en aquest sentit ara mateix és que a Catalunya estem intentant implementar una renda garantida de ciutadania que justament prové d'una força molt important, sobretot del món del treball, dels sindicats, en el marc de la negociació col·lectiva, i que és a través dels drets del treball i de la representació sindical en el treball que s'ha aconseguit avançar cap a primer la recollida de signatures des del 2013 fins a l'aprovació de la llei, que hem aconseguit tenir una llei de la renda garantida de ciutadania que primer havia de ser de 664 euros, que amb una esmena d'última hora dels dos partits que governaven van aconseguir rebaixar-la fins a 513 i que la implementació que es prometia des de la Conselleria que s'aconseguiria fins al 100% de la gent, hi ha hagut una sèrie de problemes que els mateixos sindicats han dit que no, que s'ha aconseguit malament. En aquest sentit, potser la qüestió seria començar per les qüestions de mínims, a dir, crec que potser seria una qüestió de fer volar coloms, sobretot pel tema del finançament en un país, com deia, on, com deies tu, Lluís, que tenim problemes amb el recaptament d'impostos, que poguéssim en primer lloc que la renda garantida de ciutadania funcionés a ple rendiment, l'avaluéssim, també avaluéssim una mica com funciona la renda municipal que esteu implementant a Barcelona, com ha funcionat l'experiment de renda bàsica que està fent a Finlàndia, i llavors veure quines mesures per continuar aquesta garantia de rendes, però mai hem d'oblidar que ara mateix els drets que s'estan aconseguint i el principal eix on es defensen els drets és a través del món del treball, i fins a quin punt, que és el problema de la renda bàsica, fins a quin punt aquest gran escull contra la regressió de drets, que és el món del treball, podria veure's d'alguna manera retallat. Com s'està aplicant la renda garantida aquí a Catalunya? Perquè es va resoldre la llei i es va aprovar la llei, però això ha tingut aplicació. Molt complicat. La informació que tenim des de Barcelona, ahir mateix va haver-hi una roda de premsa de la pròpia comissió de l'Iniciativa Legislativa Popular que està fent, diguéssim, un seguiment de l'aplicació i s'estan trobant amb molts problemes. Tot i que la Generalitat va posar recursos addicionals en forma de contractar crec que fins a 400 persones per donar suport a les oficines del SOC, que són les que tramitaven la part de la renda garantida activable, aquesta que porta el complement.
el que s'han trobat és que en aquests moments encara no se sap si, a banda de que els anteriors perceptors de la renda mínima d'inserció, que aquests sí que se'ls han actualitzat les quantitats i ja estan cobrant des del 15 de setembre, des del minut zero que va arrencar l'aplicació de la llei, encara en aquests moments no tenim ni una dada si hi ha algun nou ha entrat algú nou a cobrar la renda bàsica. I de fet el que s'està fent és que s'envia el que s'ha enviat, i això Comissions Obreres ho denunciava, que s'està enviant cartes per dir a la gent que no pot rebre'l. Aquest és un dels grans riscos que també passen al País Basc. Hi ha estudis que diuen que al final el problema de les rendes garantides, tot i que la llei diu que són rendes que no han d'estar subjectes a les restriccions pressupostàries, o sigui, tanta demanda hi hagi, si has de generar dèficit, doncs has de pagar, com passa amb les prestacions d'atur. Al final sí que hi ha un cert, diguéssim, joc administratiu en el sentit de que tu pots començar accions, en diríem una mica punyeteres, no? Començar a fer inspeccions, començar a enviar cartes just a l'últim moment i llavors no fer el pagament, no? Començar a demanar papers que realment ja tenies. Un bon exemple d'això és que hi ha molta gent, sobretot molta gent gran, que se'ls demana, que no, ara mateix no estaven rebent l'antiga PIRMI, no? Que se'ls està demanant els últims 7 anys d'ingressos que justifiquin. No? O sigui, en aquest sentit, potser la qüestió d'immediatesa és que, més que la teoria que podem debatre sobre renda garantida, renda bàsica, sinó que l'aplicació sigui realista. No? Sí, per tant, un cop funcionés aquesta renda, penso que el debat sí que és important, el debat de fons, perquè si venim a parlar de la conveniència aquesta de la renda bàsica, i la meva pregunta seria, si aconseguíssim una renda condicional que funcionés, hi hauria algun motiu per voler fer el pas? És a dir, una renda condicional que no patís els problemes... És que una renda condicional que eliminés la trampa de la pobresa, que complementés, vol dir, els salaris, etc., al final és una renda bàsica. Home, no, si complementa els salaris, naturalment acabaria sent una renda bàsica, però si és una renda condicional... Però si vols eliminar la trampa de la pobresa, necessites complementar els salaris. No, només un bon control. Si s'exigeix, la trampa de la pobresa només sorgeix si l'únic condicionant per rebre aquesta ajuda a la pobresa és no tenir determinat nivell de renda, però si s'exigeix a més un esforç per buscar feina, és a dir, si no busca feina, que és en què consisteix la trampa de la pobresa, es veu penalitzat, aleshores, per definició, aquest problema desapareix. I una forma positiva d'evitar-ho seria supeditant l'obtenció d'aquest benefici al treballar en el sector públic, que sempre fan falta mans. Jo, de fet, invertiria la lògica. Vull dir, ara mateix, bàsicament perquè jo crec que la garantia d'ingressos, de que tothom no tingui menys de la... De fet, l'enquesta de condicions de vida ho diu bastant clarament, no? Que la tenim cada any, que hi ha un 13% de gent que té algun tipus de privació, no? I la idea és que aquest 13% baixi fins al 0,0001 com a mínim, com a màxim, perdó. No? Jo crec que amb això podem estar d'acord. La qüestió és com avancem cap aquí. No? I jo, de fet, el que deies tu, invertiria la lògica és ara mateix quin percentatge, almenys en les càrregues de treball i en la producció, no? La part que s'emporta el treballador i la part que s'emporta l'empresari, és a dir, la part de la plusvàlua, no? Ara mateix el problema que tenim és que de fet ara mateix la recaptació, si quan es va idear l'estat del benestar era que en teoria un 70% s'havia d'encarregar les plusvàlues, havia de ser l'impost sobre les plusvàlues de les empreses i un 30% sobre el que serien les rendes del treball, ara mateix estem ja, crec que, Lluís, si em corregeixes millor, que crec que tenim un 60% del total d'impostos que la rebem de part de les rendes del treball i només un 40% de les empreses. I a més que la part que de la producció de l'empresa que retorna al treballador és petita. No? Vull dir, també la qüestió, no podem oblidar que avançar cap a la renda bàsica també és també salaris dignes, també una mica que el marc del món del treball vagi millorant, no? I que la renda bàsica en un futur es pugui implementar quan ja tinguem unes condicions dignes. A banda de que vulguis respondre alguna cosa, però m'agradaria també que diguessis si hi ha alguna experiència d'aplicació d'aquesta renda bàsica en altres països, sobretot si hi és en països europeus, i quins són una mica els resultats, a banda de si has de respondre. El que hi ha són el que podríem dir experiències parcials. Ara en aquests moments hi ha un pilot a Finlàndia, dels quals no tenim cap resultat perquè ells van decidir no donar cap resultat parcial, o sigui, van agafar
un conjunt de famílies i donar-los una renda bàsica i esperar acabar 2 anys del pilot i veure què ha passat, sense intentar tenir resultats per no influir en el funcionament. Sí que tenim experiències parcials en el sentit que, per exemple, ara que estem aquests dies parlant sobretot de pensions, doncs, per exemple, a Holanda tots els pensionistes tenen un tram que és bàsic, que va en funció del número d'anys que portes visquent a Holanda. O sigui, és independent de si has cotitzat, si has treballat, etc. Si tu has estat 50 anys visquent a Holanda, tens el 100% del tram bàsic, que són uns 1.400 euros al mes. Això fa que a Holanda el nivell de pobres de més grans de 65 anys sigui de l'1,4, no és el 0,0001 aquest que deia, però pràcticament s'ho han carregat. A Dinamarca, en lloc de 50 anys, són 40 anys. O sigui, amb 40 anys de viure a Dinamarca, cada any és un 2,5% d'aquest. Simple fet de viure, de residir. Sol per fet d'haver estat residint allà, de manera incondicional. Per tant, això és un avenç. Després, tenim altres països que estan donant les ajudes per fill, i llavors aquí també s'està discutint a la pròpia Unió Europea. El mateix Atkinson va proposar una renda bàsica per nens, que eren l'equivalent a 100 i pico euros mensuals, òbviament adaptada a la paritat de poder adquisitiu al nivell de preus de cada país. Per tant, és veritat que no en cap lloc a Europa existeix una renda bàsica, però sí que hi ha molts països que tenen uns estàndards de nivell d'estat del benestar, sobretot els països nòrdics, que gairebé s'assemblarien. Dinamarca mateix, si tu et quedes a l'atur, pots estar cobrant més de 2.000 euros al mes durant 4 anys. I si després se t'acaba la prestació d'atur perquè no compleixes, també allà hi ha programes d'activació molt potents. O sigui, hi ha un interès molt... Perquè clar, quan més cara et surt la prestació d'atur, tens dos sistemes per evitar-ho. Un és rebaixar la prestació d'atur, que és el que ha fet Espanya o el que ha fet a Gran Bretanya, o l'altre és posar molt èmfasi i posar molt esforç en què la gent trobi feina ràpidament per sortir del sistema. I parlant d'experiències europees, també parlem, de fet, una gran passa que crec que hauria de ser el que pregonés possiblement implementar aquesta renda bàsica i finançar-la és que ara mateix tenim a la Unió Europea una unió bancària, tenim una unió monetària però no tenim una unió fiscal. Si en comptes de tenir 28 hisendes a Europa tinguéssim una de sola que pogués perseguir efectivament a les persones que, sobretot les empreses que no volen tributar a la Unió Europea, crec que això seria una gran passa per poder finançar això. Ens queda un minut pràcticament i m'agradaria que em responguessis una afirmació que tu vas fer, que vas dir que no es pot aconseguir el benestar de la població de manera sostenible només a base de la creació de llocs de treball, a 40 hores per tothom. Afirmes que això no és possible. No, però jo crec que és quelcom que en aquests moments ja fins i tot els sindicats hi estan d'acord. Jo ja he anat als 2 darrers debats on han vingut persones significades del món sindical, de les grans centrals sindicals que tenim en aquest país, ja t'admeten que això ja és un somni que no hi arribarem. I el problema que ens està generant això és el deslligament del creixement, per exemple, dels salaris i la productivitat. Això que explicava ella abans, aquest equilibri que hi havia abans, el creixement de salaris s'acompanyava de la productivitat, això ha desaparegut. Ja fa com 20 o 30 anys que ha desaparegut. Per què? Perquè la pressió de la globalització, la pressió de la tecnificació fa que quan hi ha increments de sous per recollir aquest guany de productivitat, de seguida estem trobant noves eines tecnològiques que facin que anem substituint o anem incentivant la substitució de les persones per màquines o per algoritmes. I per tant cada vegada sigui més difícil mantenir això. On ens queden els nítxols de mercat? Doncs amb tot allò que necessitem encara la interacció personal, l'economia de les cures, cuidar de la gent gran, l'educació, tot i que l'educació també va avançant el tema de tecnificació, etc. I després amb la direcció de tot el model. Però ens estem trobant que moltes tasques rutinàries van desapareixent i l'única solució en aquest cas, si continuem pensant que treballar cap als altres segueix sent important, perquè al final el ser humà és una persona social, el que hem de fer és anar repartint aquestes feines i reduint el temps de treball el que és remunerat i a la vegada també aprofitar per redistribuir, i ara sí que faig un al·legat feminista, redistribuir totes les feines. O sigui, que les dones puguin treballar més fora de casa i que els homes treballin més a casa.
no? I de manera que anem equilibrant aquestes feines, però sí que hi haurà una reducció global de les feines. Bé, ens hem passat una miqueta del temps i tot, perquè el debat era molt interessant. Moltes gràcies als nostres convidats, perquè crec que hem fet un debat o una tertúlia, com li vulgueu dir, que ha estat molt interessant, curta, perquè el programa no ho permet més, però ja sabeu que podem avançar, podem conèixer més, podem fins i tot opinar, la Maria ens recorda com. Sí, si us interessen aquests temes i voleu fer esmenes a la resta de temes que es discuteixen al Congrés, sempre podeu entrar al web futurcat.cat. I nosaltres tornarem la setmana que ve, tornarem després de la Pasqua, tornarem amb un nou capítol i serà el de benestar social. Recordeu que el futur sempre depèn del que facis avui. Fins aviat.